És una noia, diu, hola, la meva millor amiga i jo ens coneixem des de fa 7 anys i sempre hem estat bé. És una de les poques persones que mai m'ha fallat i ens entenem molt bé, me l'estimo molt. Doncs bé, fa temps que no anem a la mateixa escola, així que quedem un cop al mes en persona i anem a Barcelona o als nostres pobles. I des de fa setmanes, quan estem juntes, no para d'estar amb el mòbil xatejant o trucant. A mi em fot molt i suposo que qualsevol persona també li faria ràbia. És allò que estàs fent un cafè amb algú i està tota l'estona així. Ah, sí, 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 sí. Diu, quasi mai ens veiem, com he dit abans, i aquesta estona se la passa amb el mòbil i, clar, diu, jo em sento com una merda, com si no pinti res i m'agafa el bajón. Si li dic alguna cosa mentre xerra ella, no em fa callar ni és desagradable a mi, només que anant pel carrer, al tren, etc., està més pendent del mòbil que de mi. Diu, normalment ho fa per parlar amb el seu nòvio i un dia, ens explica, es va passar tota la tarda trucant-lo i jo una mica anàvem amb ella, estàvem en plan, en sèrio, que cal tant? Diu, bé, si ho llegeixes o si ho escoltes, t'estimo molt, entenc que has de parlar amb el teu nòvio i els amics, però quan passes de tot el rato així, quan hem quedat expressament per xerrar i estar juntes, em sento fatal. Aquesta és la consulta que ens fa des del consultori de adolescents.cat. És terrible i tots ens hi hem trobat més d'una vegada i estareu, jo crec que estareu molt d'acord amb mi i amb la psicòloga amb tot el que diu, eh? Realment li diu, tens tota la raó, fa molta ràbia quan sents que la persona que tens al davant no posa el mateix interès que tu en la conversa i és una falta de respecte i, bueno, la psicòloga li recomana que li faci saber, que ho faci de manera tranquil·la, que trobi aquell punt d'humor, no?, de dir, tu, què? No m'explicaràs res, estàs tota l'estona amb el mòbil. Trobeu la manera de dir-ho, però jo crec que és important, si a més és una cosa que us molesta. I fins i tot jo crec que a vegades és important fixar-vos en si vosaltres també ho feu, perquè potser en aquest cas aquesta noia, doncs, com que ho tenia molt clar, perquè li feia l'altre, però a vegades inconscientment potser som nosaltres que ho fem, eh?